Candidat demòcrata a les eleccions dels Estats Units, Joe Biden té un avantatge de 12 punts sobre Donald Trump. Això, segons una enquesta de la cadena ABC i el diari Washington Post, que es va realitzar després d'anunciar-se el positiu per coronavirus del president. A manco d'un mes per als comicis, el sondeig mostra el descontentament de bona part de la població amb les mesures de Trump contra la pandèmia. Avui ha dit que ja no té la malaltia i assegura que ara és immune. Per això reprendrà els actes de campanya.